Què fas quan et fa mal la panxa? Anar al metge, així de senzill. Amb la salut mental passa exactament el mateix. A la Fundació Orienta ho sabem. Estem especialitzats des de fa més de 40 anys en l'atenció integral a la salut mental comunitària de nens, adolescents i famílies. Els nostres professionals tenen una llarga experiència en l'atenció a nens i adolescents. Per això coneixem i entenem les teves pors i preocupacions. Has de saber que un hospital de dia no s'assembla gens a un hospital tradicional. Ben al contrari, s'assembla molt més a un institut o un centre per joves on s'hi fan teràpies, tallers grupals i classes amb professors. Les nostres instal·lacions no tenen res a veure amb la imatge general dels hospitals d'atenció a la salut mental. Es tracta d'un entorn agradable i confortable amb aules i espais de treball equipats específicament per fer-hi tallers terapèutics. L'aula et permetrà continuar amb els teus estudis i t'evitarà la sensació d'estar perdent el curs. Això pot facilitar-te les coses quan vulguis explicar al teu entorn on vas. És com una escola terapèutica, on t'ajudarem a millorar en diferents àmbits. Has de tenir present que l'ingrés és només parcial i té un temps acotat perquè et puguis tornar a reintegrar el més aviat possible. Mentre duri l'ingrés, comptaràs amb la participació dels teus familiars perquè el teu benestar és una feina d'equip. El nostre model assistencial es basa en l'atenció integral, ètica i respectuosa amb les persones, el rigor científic i la innovació. Sabem prou bé que un entorn nou i desconegut et pot crear por i incertesa. Et volem transmetre que podràs comptar amb nosaltres i que estarem al teu costat per ajudar-te.